Hi ha una carta maquíssima de Johann Sebastian Bach que li diuen al seu cosí: no m'enviïs més una bota de vi com aquesta, perquè m'ha arribat mig buida, això vol dir que tothom se n'ha quedant pel camí, i a més he hagut de pagar molts diners en impostos. Què et sembla? Quin vi tenia Pau Casals, allà al Vendrell, les botes que tenia a casa seva, o quin vi va prendre Chopin quan va estar a Valldemossa, a Mallorca, o fins i tot quin vi obrien quan estrenaven les òperes de Mozart a Viena, a finals del segle XX.